Per què? Per què has tornat a fer-me venir? Et trobava a faltar. Mira, potser hauries de començar a passar pàgina. És que no puc. Va ser tot tan ràpid. Es podria haver evitat. Si no haguessis estat tan... M'has fet venir només per escridassar-me. No, esclar que no. T'he escrit una cosa. T'estimo quan plores. T'estimo quan rius. I t'estimo quan no t'adones que afortunats que som els vius. Et vull rient, et vull enfadat i et vull tot dient que el malson ja ha passat. Vull que caminis dret al meu costat. Que et giris i que em diguis que res de tot això no ha passat. Llàstima que ja no puguis escoltar-ho.